Whiskey Funeral és una banda formada per tres joves mataronins. Cow Punk From Hell és el nom que han escollit per al seu estil musical, del qual n'acaben de gravar una primera entrega als estudis Gravacions 4 Rellotges. A diaridelamusica.com hem parlat amb en Víctor, en David i en Sergio per conèixer més a fons els Whiskey Funeral i la seva manera d'entendre la música. Ya tocaba de hace mucho tiempo con Víctor, en varios grupos, hace bastante tiempo. Hacíamos nuestras cositas sin tener noción aún de lo que teníamos en mente hacer. Y bueno, siempre nos tenían que dar de comer aparte en los ensayos y esa comida aparte que nos tenían que dar, pues, el Whiskey Funeral. Whiskey Funeral, dieu que feu cow punk. Això ho feu per fugir de les etiquetes? Sí, yo creo que sí, que es un poco para quitar las etiquetas. No, más que nada porque es de lo que bebemos. Un poco de country, un poco de punk. Pero luego lo escuchas y no te suena casi nada al cow punk. Pero, no sé, era un como para poder escapar un poco de las etiquetas. Aquí, a la pregunta de qui s'amaga darrere Whiskey Funeral, ja la teníem pensada de casa i era en plan, i enfoques en ell i sortim nosaltres de darrere. Et sembla bé o no? Insinues que sempre fem la mateixa pregunta. Digue'ns, qui s'amaga darrere, qui s'amaga darrere. Us ha influenciat ser del Maresme la vostra música? No, però de Rocafonda sí. Ser la de... de los barrios más... que no hay movimiento ninguno de música, ni hay... no sé, quizás no influya el hecho de ser de aquí. O sea, si de las posibilidades que te den otros municipios, sea de fuera o de aquí, pero pienso que no, es un invento de ustedes. Creieu que és difícil fer-se un lloc per poder tocar a l'agenda musical de la comarca? Si quieres, si no tienes metas grandes, el palo quiero ser una puta estrella, pues sí que puedes hacerte hueco. Pero luego si existen colectivos como, por ejemplo, aquí La Flama y todo esto nos han ayudado mucho y desde que hicimos el primer concierto ahí todo ha ido un poquito más rodado, más de lo que nunca hubiéramos esperado porque tampoco teníamos mucho ímpetu de grandeza, ni que ni lo tenemos. Ara presenteu disc. Ens expliqueu com va sorgir la idea de gravar les vostres cançons? Ens va arribar un missatge al MySpace d'algú que no coneixíem proposant-nos que es volien gravar el disc. Nosaltres vam respondre il·lusionats, pensant que ens ho feia gratis, però després ens van dir que 300 euros o res. Però bueno, aquest és l'Àlex, i res, hem gravat molt bé amb ell i ha aguantat i ha tingut paciència per fer-ho bé, o sigui que estem molt contents. I per acabar, quin és el futur de Whiskey Funeral? Pues és un futur bastant incert. Els membres cada cop tenen més vicis i això és dur per pagar-ho, però suposo que seguirem igual de bojos dintre de 30 anys i fent la mateixa merda que fem ara. Bon Nadal. No, però la caiguda estava bé, perquè pensa que això és el final de l'entrevista. O sigui, és l'última pregunta a l'entrevista. És la caïda final. És com l'Imperi Romano o alguna cosa així. És un simbòlic. Si quieres me caigo otra vez.
El secret de l'eterna joventut és lluitar cada dia per millorar el món. És crear i oferir serveis que millorin la vida dels altres. El secret de l'eterna joventut és buscar i donar solucions als que arriben, als que marxen, als que comencen, als que es consoliden, als que tenen somnis, als que prenen decisions. Aquest és el secret de la nostra joventut. Caixa Laietana. Esperit jove. Experiència provada.